Para Goblu, Casal, para Senda, para Iclas. Aneu tirant nanos, que jo estic tancant la furgona. Aneu baixant, aneu baixant, que està per allà, eh? Vinga, tira, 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 tira. Mira, aquest que estem el vull comprar. Va, jo vaig al primer, nen. Mira com corro, nen, que faig fotim per la diagonal. Estan a la cantonada, agafeu posicions, que agafeu posicions, que agafeu posicions. Vinga, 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 és... Quanta penya n'hi ha? Hem de guanyar la posició, molt important. Aquesta dona, fora. Tira, senyora Partis, hòstia. Fora del mig, senyora. Senyora, foti el camp del mig. Que va aquí. Que no pillarem res, eh? No, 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 tira, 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 tira. I jo amb el pistolón. Tira. Que són molts. Som molts, aquí no veiem el Barça ni de conya. Jo conec una pizzeria de puta mare, carrer Girona amb Rosselló. On és, pues? Demana autorització. Puseu, que comença la Champions. 1-0, autoritzat. Jo, que no deixeu de fer la Messi.